Bon dia. Us explico el que hem fet aquest curs, que si no fa el mateix que fem en tots els altres. El curs està pensat per a totes aquelles persones que els agrada llegir poesia i que volen començar a escriure'n o continuar escrivint-ne. No hi ha cap requisit previ de coneixements mínims. Només calen ganes de passar-s'ho bé escrivint, compartint escrits, idees, experiències. Quan van començar el curs, van parlar inicialment del concepte de poesia, per veure si arribàvem a un consens o, si més no, des de quin concepte partíem, de quina poètica. I també van recordar allò que deia Paul Valéry, deia que el treball seriós en literatura es mesura pel nombre de refusos, de rebuig, i això era molt important, perquè a tots ens costa molt llançar allò que hem escrit. I el treball de reducció és essencial. També vam llegir poemes d'autors consagrats que es mostraven els diferents tons i les diferents veus que poden aparèixer en els poemes. Naturalment, aviat van treure al cap qüestions de mètrica i de retòrica i, per exemple, amb un acudit sobre el president del Barça, Joan Laporta, van poder introduir la figura del calembur, que separava la porta, l'article del nom. Vam descobrir amb el poema Los Justos, de Jorge Luis Borges, que persones que no es coneixen entre si, que s'ignoren, estan salvant el món, realitzant activitats molt humils, entre les quals figura la de llegir els tercets finals d'un cert cant, diu literalment Borges. I aquests tercets finals d'un cert cant es van portar als tercets de la Divina Comèdia que expliquen els amors de Francesca i de Paolo. A veure si així també ajudàvem a salvar una mica el món. De seguida van començar a llegir i a comentar conjuntament els poemes escrits per cada assistent. I això era el més enriquidor, perquè de cada poema sorgien amplis debats i els temes, com les cireres en un cistell, s'arrossegaven els uns als altres. Entre tots comentàvem allò que de més valor trobàvem en el poema, així com aquells versos que pensàvem que potser fora millor repensar-los, reescriure'ls o esmenar-los. A l'inici del curs també vam repartir una antologia de poemes agrupats de tal manera que poguessin servir com a model per crear a partir de diferents estratègies, de la ironia, d'una descripció, d'una enumeració, d'una disposició narrativa, etc. En tractar de l'enumeració, vam acudir a un poema de Vicent Andrés Estellés que pertany al seu llibre Horacianes. En aquest poema, el jo que hi parla recorda el pare mort. El pare mort que li mostrava el món donant nom a cada cosa i a cada arbre. I aquest donar nom a cada cosa i a cada arbre ens va portar al final de l'Odissea d'Homer, en què Ulisses, que ha tornat d'una llarga guerra de molts anys, intenta que el seu pare, el rei Laertes, ja molt envellit, el recordi i el reconegui com a fill. I per tal d'aconseguir això, va a l'hort on hi ha el seu pare i li recorda que quan ell era petit, Ulisses, el pare el portava de la mà i li indicava el nom de cada arbre que li havia regalat. Bé, després tornàvem a fer pràctiques de lectura en veu alta, cosa indispensable. I tornàvem a explicar algun mite, com el de Demèter i Persèfona, per exemple. I admiràvem i preníem com a models poemes de Joan Vinyoli, de J.B. Foix, de Narcís Comadira, d'Adam Sagajewski, de Sofia de Melo, d'Antoni Vidal-Ferrando, de Gabriel Ferreter, de Sharon Olds, etc. Tot això per estar sempre ben acompanyats, per tenir els millors referents on emmirallar-nos. I així, a poc, vam anar avançant fins al final de curs, intentant escriure cada dia una mica millor, amb resultats molt sovint excel·lents i a vegades més modestos, però tenint al cap allò que deia Pierre Michon, que sempre cal escriure amb desig de prodigi.